Estàs preparat per reptes? Vols créixer com a persona? No parlem únicament d'obtenir un títol, sinó de ser capaços de respondre a les necessitats de la societat. Com? Aprenent a escoltar a la gent, respectant-los. Aprenent a entendre'ls. A utilitzar les eines del management, finances, entre d'altres, així com la tecnologia, per desenvolupar les habilitats directives a ser responsables amb la societat. A la Salle Bés, creiem que el fet d'aplicar la tecnologia coneixent les tendències socials i de gestió són fonamentals per entendre l'èxit professional en l'àmbit empresarial, que no és poc. Vosaltres, els estudiants, sou molt importants i, per tant, des de la Salle, utilitzarem les eines perquè vosaltres us pugueu desenvolupar personalment i professionalment i supereu els reptes futurs, que no són pocs. Contacteu-nos per més informació. Esperem saludar-vos personalment aquí a la Salle, a Barcelona.